Llavors era una història que mentre es vivia la història, una persona s'estava morint i llavors, bueno, en els casos quan doncs compte del que és important i del que no és important. O sigui, el que és important i el que no ho és, no ho és. I el que no és important, no és important. I això a vegades costa una mica. Sí, m'ha quedat clar, no? Que el que és important és important. Això és important. A la planta d'un hospital, un home cansat, vell i trist, intenta treure els llençols. No pot sortir i ho sap, que té els ulls tancats. L'home veu coses al seu davant. Veu la vida i veu la mort, la infància i el seu record. L'home cansat, vell i trist, fa signes amb les mans. Mou el cap i diu que no. Li diu no.